han sortit de l'aula per comprovar in situ l'accessibilitat als carrers d'Hostafrancs. Aquests estudiants d'arquitectura de la UPC es posen a la pell d'una persona amb discapacitat funcional. És molt important agafar sempre per darrere, mai pel costat, perquè podem agafar per la roda i fer-ho girar. Fan un recorregut amb cadira de rodes i constaten algunes dificultats amb què es troben aquells que tenen mobilitat reduïda. Así que te encuentras un montón de obstáculos, sobre todo lo que son las entradas a los comercios, los escalones que hay, el tema de los giros, cómo se levanta la silla y lo que eso te puede impedir, no, que te puedes ir para atrás o para adelante. Es col·loquen també un antifaz i bastó blanc. S'adonen quins obstacles o no es pot trobar una persona invident. Ahí recto va bien ya. Per exemple, si no tens visibilitat, no saps si hi ha una botiga o hi ha una paret al teu costat, no? Aleshores, pues igual que es marquen els passos de cebra o tal, pues igual marcar les entrades de les botigues. Entren als comerços de Creu Coberta, l'eix comercial més important d'aquest barri. Prenen notes i mesuren rampes com aquesta, que té més del 20% d'inclinació quan el màxim permès és d'un 8%. Els comerciants tenen que pensar que quan estan fent una botiga nova, que quan estan fent una reforma, convertir un esglaó en una rampa, intentar de fer una illa perquè puguin circular a través del seu comerç les persones amb mobilitat reduïda, és molt fàcil i el cost és molt poc. Els estudiants a partir d'ara plantejaran millores en l'accessibilitat, que no només afecta a determinats col·lectius. L'accessibilitat és molt important entendre el que és disseny universal. No estem parlant amb persones amb discapacitat que van amb cadira de rodes, sinó persones grans, persones embarassades, persones que van amb els seus fills, amb el cotxet, amb el carret de la compra, i és molt important entendre que el que significa una ciutat accessible és una ciutat còmoda i segura per tothom. L'Ajuntament obrirà una línia de subvencions perquè els comerciants puguin adaptar els establiments als requeriments suggerits. El projecte Sants sense barreres se suma al de les mateixes característiques impulsat a Ciutat Vella per fer un barri accessible i, en definitiva, seguir fent de Barcelona una ciutat exemplar en aquest àmbit.